Amb aquesta assignatura abordem les causes estructurals que expliquen el moviment migratori i entenem que els moviments migratoris són fonamentalment una resposta col·lectiva, és un moviment social davant de circumstàncies que afecten col·lectivament, és a dir, no són solucions biogràfiques que individualment o personalment es prenen, sinó que responen a causes estructurals de caràcter socioeconòmic, de caràcter cultural, injustícies que de manera especialment directa afecten a col·lectius humans que per això decideixen moure's, decideixen sortir del seu país. Aquest context és el que mirem d'analitzar en aquesta assignatura. Aquesta assignatura fa referència al marc internacional i europeu per la protecció de les persones en relació especialment als drets de mobilitat i de residència, entre altres. Es parlarà del marc de Nacions Unides, Organització Internacional de les Migracions i ACNUR, i sobretot també del Pacte Internacional per una migració ordenada, segura i regular, i també de les mancances. En l'àmbit de la Unió Europea, el que farem sobretot serà veure la distribució competencial entre el que pot fer la Unió Europea i les seves institucions i el que poden fer els estats, en relació, en concret, al control de les fronteres, les vies d'accés regular a la Unió Europea o en els diferents estats membres, així com les vies d'expulsió o què passa amb les persones en situació irregular. En aquesta assignatura treballarem tres conceptes: la crisi ambiental, les migracions internacionals i la dona. En el primer concepte el que treballarem serà tot el que és l'extraccionisme ambiental, relacionat amb la desforestació, etc., el que significa l'expulsió de població d'aquells entorns, que els aboca a anar, diríem, cap a la ciutat o bé els aboca a anar cap a altres països i que passen a ser persones legals a persones il·legals, i amb especial atenció a la dona que és la víctima més important d'aquests moviments. Tots sabem que la immigració tendeix a associar-se a problemes. Més enllà de si aquests problemes són reals o imaginats, és innegable que entorn a la immigració generen tot un seguit de tensions que cal analitzar, que cal entendre i molt sovint sobre els quals cal intervenir. Totes aquestes situacions s'analitzaran en el context d'aquesta assignatura del màster. Alguns des de la perspectiva del racisme, dels discursos que generen de rebuig a aquestes poblacions i més enllà dels discursos, de les dinàmiques de vulneracions de drets que aquestes poblacions immigrades o provinents de la immigració pateixen.